Fa més de 65 anys que vam emprendre aquesta gran aventura. Hem viscut experiències inoblidables. Hem descobert racons remots. Hem escalat muntanyes imponents i ens hem submergit en mars de mil colors. Hem rigut. Hem plorat. I hem superat moments més grisos amb resiliència i esforç. Ara més que mai vull dir-te que dones sentit a cada un dels meus dies, dels meus despertars i dels meus somnis. Perquè, al cap i a la fi, què sóc sense tu?